En primer lloc, els humans i les plantes són carn i ungla. Perquè amb les plantes no hem parat des de la història més remota de la humanitat de fer coses amb elles. Per suposat, les anomenem. Però amb elles ens curem, gaudim, vestim, mengem, construïm, juguem, fem música, les cantem, les pintem o pintem amb pigments derivats d'elles, ens intoxiquem, al·lucinem i per suposat fins i tot morts ens acompanyaran. En els cementeris, on el valor simbòlic de les plantes que hi ha al cementeri, o allò que ens duran quan els nostres, diguem, que se'n recorden de nosaltres, ens duen alguna cosa al cementeri, seran plantes. Des que naixem fins que morim, les plantes ens acompanyen i des de que la humanitat és humanitat fins ara, estem en contacte amb les plantes, encara que no sempre som conscients. I nosaltres pel matí ens alcem i a la millor fem una tasseta de cafè, un cafè, o un té. Però això són, darrere hi ha una relació d'humans amb una planta, com és el cafè, o portarem vestits que seran el millor de cotó o de lli. O portarem, farem coses i coses i coses que tenen relació amb totes unes tradicions, uns usos, unes exploracions, unes investigacions al voltant d'això. A més, en totes les etapes de la vida, nosaltres tindrem relacions especials amb les plantes. Jugarem amb elles, per exemple, o abans amb elles. Ara la gent ha perdut la relació amb el camp i en certa mesura ens hem separat. Però ha sigut tradicional, doncs, les relacions amb les plantes o cantar les mateixes. Les nenes maques al dematí, salsen i reguen, salsen i reguen. Les nenes maques al dematí, salsen i reguen el seu jardí. Jo també regue el meu hortet, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també regue el meu hortet, faves i pèsols i julivert. Veritat que sí? I les cantem. Sí. Naturalment. Per tant, tot això, fins ara és per ser jugant, eh? Al final viure i morir.